si d'aquí 5-6 anys ja està acabat, jo ho firmaria. És a dir, això són temes llargs. Crec recordar que una tasca equivalent o semblant amb l'estat francès van estar uns 12 anys, em fa l'efecte. No s'està intentant resoldre el tema de la tossa només, sinó que s'està fent justament com el que es va fer amb l'altre país veí, i s'està revisant tota la frontera. S'està revisant tota la frontera Espanya-Andorra. Dels trams en què s'ha dividit artificialment per facilitar el treball, aquesta frontera de 7 trams se n'han fet 2. Tenint en compte que el treball de camp es pot fer només durant pocs mesos a l'any en raó de l'altura i, per tant, de la neu, doncs això serà un treball d'anys. S'ha començat, òbviament, per la plana de la Tossa, per on hi ha el possible problema del parc fotovoltaic, però fins que no es tingui tot el dibuix de la frontera no es podran treure conclusions com a tal. Fins que no tinguem el dibuix global, no s'aplicaran, no es prendran decisions ni es negociarà com a tal negociació. Per aplicar solucions a un lloc has de tenir el dibuix global. És a dir, no pots anar a la Tossa a trobar una fita o no trobar-la i aplicar conclusions. No, has de veure el conjunt de la frontera, quina delimitació s'ha establert, i per veure per on passa la delimitació històrica, real, en el cas de la Tossa, hi ha d'haver una continuïtat amb el reste de delimitació de la frontera. És a dir, s'han d'haver acabat tots els trams per tal de poder prendre decisions sobre el parc fotovoltaic.